Arriba l'estiu, quan arriba l'estiu és final de temporada per a moltes coses, entre altres per al teatre. Avui anem a parlar de teatre i amb nosaltres està Ximo Romà, que és el director del Teatre Calderón. Benvingut, Ximo, a Pàgina 66. S'acaba la temporada. Bueno, gràcies per la teua acollida. I sí, s'acaba la temporada. S'acaba la temporada de portes obertes, però ara tenim una etapa en el teatre molt important, que és la de posar a punt totes les maquinàries, tot el servei de manteniment, de pintura, d'electricitat, d'aire acondicionat, i sobretot doncs, d'una part que quan hi ha moltes activitats, doncs, lògicament té un desgast, que és la part de totes les instal·lacions d'escenari. I això ho farem al llarg del mes de juliol i en la primera quinzena de setembre. Que la veritat és que aquesta zona de la que estàs parlant, la part interior del teatre és algo jo en Pep el vas veure fa uns mesos i la veritat és que és algo digne de un dia tenim que fer un reportatge perquè és algo digne d'ensenyar la conformes el teatre per dins. O molt bonic. Clar, doncs quan vulgueu, perquè realment la part més màgica del teatre sempre és l'escenari. Bueno, i la temporada, més de 46 espectacles. Estàvem contant este matí que hem estat sobre 100 hores allí en el teatre mirant espectacles, Rafa i jo, en Pàgina 66. I bueno, i la veritat és que coses tan significatives com La Cenicienta, musicals com Nino Bravo, en ballet, coses com el Víctor Ullaté, Beethoven, una programació de primera fila. Bueno, m'alegre que la teua consideració siga eixa de primera fila, però realment crec que hi ha moltes persones d'Alcoi que així no ho consideren. I aquesta temporada, que va ser una temporada de donar un pas avant, de dur espectacles de més gran format i de veure com podia reaccionar el públic d'Alcoi a propostes pues, com la Cenicienta o la Filarmònica de Moscú, etc. etc. Pues bueno, la veritat és que jo estic molt content i tot l'equip del Teatre Calderón estem molt contents perquè la resposta del públic d'Alcoi, també públic de les comarques al voltant d'Alcoi, pues, han respost molt bé, hem tingut una bona acceptació d'aquests espectacles, una bona mitja d'ocupació i això fa que abans d'acabar aquesta temporada ja estiguem presentant tres grans espectacles per a la pròxima temporada. Jo crec que això és una senyal de bona salut del teatre i al mateix temps de molta il·lusió per part de l'equip que estem treballant. I que, bueno, almenys per lo que es veu quan estàs en el pati de butaques és que n'hi ha públic, enguany s'ha notat que n'hi ha més gent en el teatre i que els espectacles són ben rebuts. Sí, s'ha notat una puja considerable, tant en el cicle dels dijous del Calderón, en els grups pop, indie i tal, com en els espectacles que són de més massius. No era fàcil atrevir-se a posar en Alcoi un espectacle que foren 6 representacions, com és el cas de la Cenicienta, i que hi haguera una ocupació raspant el 90% i algun, o sigui, de mitja, el qual vol dir-se que de les 6 van haver algunes actuacions que van estar completes i altres pues, que va quedar un poquet per omplir. Però estem parlant de xifres d'ocupació altes i estem parlant de que el públic del COI està responent a una programació pues, d'una ciutat considerable i és que jo també soc un convençut de veres de que el COI és una ciutat que té un públic, diguem, preparat per a veure teatre, aficionat a veure teatre, addicte al teatre, i això pues, dona la garantia de poder oferir espectacles de moltes representacions, com és el cas de Garrick, que seran 3, com és el cas de el musical Los 40, que seran 6, com és el cas de Balagan, que seran 5, etc. És a dir, estem entrant en una dinàmica que fa uns anys quizás era difícil d'imaginar i a poc a poc anem a aconseguir que això sigui el normal en el teatre. Sí, i d'això volia preguntar-te jo ara,
Estaves dient que esteu en en el període de manteniment del teatre, però també esteu en el calendari d'avant, acabant de quadrar totes les companyies, tots els espectacles que poden vindre l'any que ve, i tres d'ells, o tres d'aquests espectacles que vindran, ja els heu presentat. Que és l'espectacle de Tricicle, que jo crec que feia temps que tots volíem que Tricicle passar pel Calderón, l'espectacle, el musical dels 40 principals, i aquesta adaptació del que ha fet l'empresa del Cercle del Circ del Sol, que és Balagan. Sí. Són tres grans espectacles. Sí, pues, estos tres espectacles s'han presentat en major antelació per dos raons. La primera, perquè són actuacions que convé que tinguin molt de temps, estiguin molt de temps a la venda perquè les persones puguen optar a comprar aquestes entrades sense tindre que fer un esforç econòmic i comprar-los en les últimes setmanes o en l'últim mes, el qual cada un pot organitzar-se millor, i així n'està fent-se. Diguem, les ventes són com una gotera que cada dia es ven un poquet de cada espectacle, i això dona opció a que tot el món pugui organitzar-se bé. I d'altra part, que estem parlant d'una quantitat d'entrades molt gran, només aquests tres espectacles suposa posar a la venda més de 11.500 entrades. I això suposa que hi ha que posar temps per mig per a que puga accedir-se a vendre's el total o la major part d'aquestes 11.500 entrades. Per ordre, per recordar un poquet, és que bueno, pues en novembre tindrem a Tricicle en un espectacle, lògicament, d'humor, que és un espectacle de risoteràpia, segons. Sí, sí, sí. Després, en un altre àmbit de qüestions, és el musical dels 40 principals, i ja en febrer, després de Nadal, després de que els dolços estiguin ben assentats, bueno, pues és una qüestió espectacular, perquè normalment les produccions del Cirque du Soleil són espectaculars, i això ja és en febrer. A més d'aquests tres espectacles, és de celebrar que, estant com estem a finals de temporada, pues, totes les entitats d'Alcoi estan ja fent les seues propostes. Entonces, grups de teatre, grups que organitzen sarsuela, d'altres, amics de la música que programa el seu cicle de concerts, les bandes de música. És a dir, hi ha una dinàmica, la veritat, a mi em resulta molt agradable poder tractar en una certa antelació en totes aquestes agrupacions per a que també ells tinguin fites a mitjà o llarg termini. I la veritat és que pues bueno, estem conjugant que totes aquestes entitats puguin presentar les seues activitats i el Calderón pugui fer una programació pues, un poc més de captació de la major part del públic alcoià i també que pugui irradiar un poc a les comarques del voltant. Hi ha que considerar també que en el cicle pop pues, hem detectat que ja venen persones no solament d'Alcoi, encara que siguin un dijous, venen persones que fan un cert recorregut, perquè els que els agrada molt un grup o els que els agrada molt un artista, sí, sí. Pues no els importa fer 40 o 50 quilòmetres en aquest moment, anar a veure un concert i tornar. I això pues, ens ha donat, jo crec que una certa també capacitat de els dies que el Calderón està funcionant, pues, hi ha una certa dinamització en el centre d'Alcoi, en la plaça i en la plaça de dins i en els carrers del voltant. Per tant, pues, tots aquests aspectes fan que de moment estiguin treballant tots pues, amb molta il·lusió de cara a la pròxima temporada, pues, amb molta il·lusió. Sí, i ara que estàs dient d'il·lusió, estava pensant justament això. Tinc ganes, tinc il·lusió de passar a tres set i pico hores ahir ven els espectacles de la nova temporada. Bueno, jo el convido a passar tot el ahí que estaré. Tu vulguis. Mira, no, pa després contar-ho, no? Pa després contar-ho en pàgines centres. Moltes molt gràcies per haver vingut i ens veurem a principi de temporada. No, quan tu vulguis o quan pàgina 66
necessite de la participació del Teatre Calderón. Encantat, eh? Gràcies.